tal? Que us Sant Roque. Molt bé. Què tal, Roger? Què tal, Laia? Molt bé. Benvinguts. Estava preparant una mica aquesta xerrada i faig allò que fa tothom, no? Que és Google Cabo Sant Roque. I és curiós perquè, a part de vosaltres, el primer que em surt és un cap que hi ha al Brasil, que és el punt més oriental del país, el més proper a Àfrica, i per l'altra banda, una història que ja hem comentat alguna vegada, que és un transatlàntic espanyol, que el 1977 es va cremar i el va comprar una altra companyia i li va canviar el nom, no? I pensava que, de la mateixa manera que aquest cap geogràfic és on la terra deixa de ser terra i comença el mar, no? I aquest vaixell que va deixar de ser el Cabo Sant Roque per esdevenir un altre vaixell, pensant una mica amb el vostre treball, amb la vostra obra, pensava que hi ha com un subtext que l'atravessa tot, que és el concepte de deixar de ser. Sé que tu vas estudiar enginyeria, vas deixar de ser enginyera, tu vas estudiar arquitectura, vas deixar de ser arquitecte, vau començar com un grup de música, vau deixar de ser un grup de música, utilitzeu objectes que deixen de ser aquell objecte per esdevenir una altra cosa, i m'agradaria començar a parlar amb vosaltres a partir d'aquest punt, d'aquesta idea del deixar de ser. I jo penso que és bastant encertat, eh? Deixar de fer també sempre és molt interessant, no? Tot està per descobrir. Quan deixes de ser una cosa i potser comences a ser-ne una altra, o està tot per descobrir, no? I és molt lliure tot plegat. En aquest sentit... Jo crec que té molt a veure en l'avorriment. O sigui, i és com una mica, som com el circ, no? Sempre és el més difícil, no? Todavía. És la cerca aquesta d'anar més enllà. I és quan hi ha una cosa més o menys la controlem, o controlem el mitjà, o sabem què passa, ens cansa. I no repetim. I crec que personalment jo soc molt així, crec que en Roger també. O sigui, en Roger és el senyor prototipus, no? I és... El senyor prototipus sona fatal, però jo t'entens. Jo ho comprava, No, però m'entens que... Sabatilles, diari, a casa... No, però sí que és... Jo em sembla que és que ens avorreix, no? Quan ja saps fer una cosa és... Bueno, la puc anar repetint, és quan tens la sensació que ja se t'està acabant el descobrir o l'estirar més del fil, és anar més enllà. I per anar més enllà deixes coses enrere, no? És aquest deixar de fer. I ara quan ho has dit, perquè penso que hi ha artistes que funcionen així, no? Com una mica anar rebutjant el passat immediat, no? Però ara ja no ho faig, això. No em preguntis per això, perquè ara ja no ho faig, això, no? I ara, quan estaves dient això, que em sembla molt bé, una manera diferent de mirar-ho, i és també podries llegir el que queda, que és molt important, jo penso que... El rastre, no?, de tot el que has anat deixant que queda en el que estàs fent. En el que estàs fent. O sigui que quan ja t'has reconciliat amb el teu passat, perquè el passat immediat vas lluitant, no? El teu ego artístic, no, això ja no ho faig. Ja et reconcilies, et calmes una mica i què queda d'aquest, d'haver anat canviant, d'haver anat deixant enrere coses com a cop de volant de vegades violent, no? Sí. I penso que la música, per exemple, en la música hi ha un fil conductor important, no? Sí, ho diem moltes vegades, no? Que el que estem fent actualment, o gairebé totes les coses que fem, sempre ens les plantegem com si fos una composició, no? Els elements que utilitzes en aquesta composició són uns altres, no? Més sonors, més plàstics, més visuals, però no deixes de pensar d'una manera compositiva tot el que fem. Sí, perquè amb diverses coses que heu comentat, amb això que deia el Roger, no? És una
és un negar aquest passat immediat, però no és un rebuig d'aquest passat immediat, perquè hi ha una línia coherent, diguem, si segueixes aquests rastres que deixes, aquestes pistes que vas deixant, no? I segueixo insistint en el tema del deixar de ser i el deixar de fer, perquè també el deixar de fer i el deixar de ser genera absències, genera buits, no? I potser és el repte que tu planteges, emplenar aquests nous buits que apareixen cada cop que fas alguna cosa, no? I són el voler emplenar aquests buits que et va portant per diferents camins. Penso, per exemple, també en el concepte de buit, que també l'associo molt amb el que vosaltres feu, per exemple, amb la progressiva absència de persones en el vostre treball. Sí, ens entenem millor amb les màquines o els humans, no? Podríem dir. També tenim una manera de treballar tan intensiva amb tot el que fem i de tantes hores que també és molt difícil, jo crec, amb els humans demanar-los tot això. Vull dir que una màquina no es cansa, et canses abans tu d'ella que ella de tu, no? Sí. Un humà no. I també és no sé, jo crec que ens interessa més el que en general també treballem amb humans i donades les característiques del que fem no els podem tenir amb nosaltres. Vull dir que hem col·laborat molt amb la Rocío Molina i la Rocío Molina no la podem tenir sempre amb nosaltres. És un privilegi que treballi amb nosaltres. Llavors trobem altres formes d'expressió per tenir-la allà present, no? Que no són físicament. Però el fet de no tenir persones que no mengen, no dormen, no tenen família, no? Et permet estar i passar-hi moltes hores, no? I descobrir fins allò, anar fins al final, fins que te l'acabes gairebé, no? I trobar tots els seus errors i trobar... pots forçar la màquina, no? Pots intentar portar-la al límit. Amb els humans potser ens acusarien de maltracte. Vull dir que s'ha d'anar en compte. Sempre expliquem com vam arribar a les màquines perquè nosaltres el sistema de composició que fèiem quan érem 9 composant horitzontalment al moment en una cançó, doncs i amb instruments que no controlàvem, tot plegat eren sumes de veus molt insignificants, o sigui, els temes no estaven construïts amb una arquitectura de baix, bateria, fica-li el que vulguis a sobre, saps? Que si el dimecres hi ha un concert i falta el guitarrista i el trompetista, no? Llavors, quan van passar les màquines, nosaltres només havíem de fer una suma de veus insignificants. Per tant, com que en un moment donat havia sigut un músic mediocre amb un instrument mediocre com un violí de llauna i doncs aquesta veu la podia fer una màquina perfectament. I a partir d'aquí els humans veníem a construir un edifici al voltant d'aquesta veu insignificant, no? També està bé això que dius perquè nosaltres últimament també hem explicat com dins d'aquestes renúncies més recents com ens hem hagut també hem volgut que desaparegués l'objecte, no? Com ens hem tret l'objecte de sobre, com nosaltres vam començar amb collage d'objectes que tenien una pàtina de vides passades que podien ser molt interessants a nivell metafísic. Sí, seguint els pensaments de John Cage i de la metafísica dels objectes. Però en un moment donat ens vam adonar que si nosaltres volíem explicar qualsevol cosa que no tingués a veure amb aquesta pàtina de vida passada, hi havia un soroll tremendo. I aquí és on nosaltres ens hem anat traient de sobre aquests objectes i han anat ja no la desaparició de les persones, sinó la desaparició de l'objecte. Hem anat treballant amb elements com aigua, terra, elements més bàsics o més abstractes, o sigui, construint escultures més sintètiques, més
Hi va haver el pas, l'objecte. Hi va haver el pas. Que el brossa podríem dir que és el pas intermig on passem de l'objecte amb un passat, o l'objecte metafísic, a l'objecte industrial, de cost zero, i que fem una literació d'objectes, no? I això ens permet construir paisatges. Tres. Tres, eren tres. Que és aquest pas entremig entre la substitució total de l'objecte, no? L'eliminació, la desaparició, i l'objecte metafísic que ens ha acompanyat durant 15 anys, no? I va haver aquest pas entremig, no? Que és que sigui l'objecte però no hi sigui, fer-lo desaparèixer dins de la comunitat, no? Sí, és una de les coses que us volia comentar, no? Perquè en aquest desplaçament, diguem, en aquesta desobjectualització, per dir-ho d'una manera, que paradoxalment o no, crec jo, la meva gran ignorància en l'àmbit tecnològic implica l'ús d'una tecnologia molt més sofisticada, hi ha també un cert pudor a la tecnologia de no volem mostrar-la, no? I llavors incideix en un àmbit que crec que últimament d'alguna manera sobrevola la vostra producció, que és l'àmbit de la màgia. Total. I dels fantasmes, dels espectres, no? D'allò que està sense ser, per dir-ho d'una manera, no? I l'ús de la tecnologia amb les vostres últimes produccions, que està completament camuflat, no? Realment sembla que les coses passin espontàniament, per dir-ho d'una manera, no? Siguin emancipades les matèries, no? Té molt a veure amb aquesta màgia i amb aquest espectre, no? Penso també en el treball que va fer sobre Verdaguer. Recordo fa un parell d'anys, potser vam tenir una conversa amb el Roger, que em va trucar de si jo tenia enregistraments de veus de morts. I em vaig quedar amb aquesta idea, no? dels espectres, sí. No? D'allò que aquelles presències que no són substància, diguem, però que estan allà, no? I que crec que en els vostres últims treballs, sobretot arrel de la trilogia, sí. Que després en parlarem, s'imposa, no? Aquest sentit de anem com els mags una mica que amaguen el truc, per d'una manera anem a amagar el truc. Clar, ve també de... És que pensaven com el No em va fer Joan Brossa comença precisament amb això, no? I és Brossa i la màgia. Quan estava dient jo he pensat en la màgia, absolutament. I tal com comencem el No em va fer Joan Brossa és amb uns enregistraments d'en Joan Brossa que justament parlen d'això. Són dues anècdotes en les quals una fa referència a la màgia blanca i l'altra a la màgia negra. Sí. I la màgia blanca és el joc infantil, l'il·lusionisme, i la màgia negra és la màgia de debò, que deia en Brossa. Llavors ell explica aquestes dues anècdotes, que és quan ell va al front del Segre i la primera nit li sembla la verbenada de Sant Joan amb els focs artificials, i estava allà a les trinxeres. Sí. I l'altra és quan està de guàrdia a la nit, sol en una trinxera, sent una veu que el crida, es gira i pum, cau un obús allà al costat on ell era, i després resulta que no hi havia ningú allà. I ell queda amb una catarata traumàtica, no? de per vida. I una mica la nostra relació amb la tecnologia té a veure amb aquestes dues coses, i penso que sí, que és el tema aquest el truc de màgia. Ens interessa molt ara que les coses passin, i no és tant un interès en amagar la tecnologia com que la tecnologia serveix per expressar una idea. Si aquesta tecnologia està a la vista o no, depèn només de la forma en què aquesta idea hagi d'arribar a l'espectador. Té a veure també amb el que deies de l'objecte. És un mitjà, la tecnologia és un mitjà. És un mitjà per poder expressar altres coses, no és una finalitat. No ens interessa mostrar la tecnologia, que per altra banda molta altra gent la treballa i la treballa millor, i a més la tecnologia com a forma d'expressió crec que envelleix molt ràpidament. Com a forma artística
de seguida et pots quedar meravellat per una cosa al cap de 3 mesos ja és bella, una peça tecnològica, i llavors té el valor de quedar-se, no, com un registre de l'evolució tecnològica de la humanitat. Si l'utilitzes com a mitjà, o sigui, nosaltres la fem servir per poder expressar altres coses, no? Llavors no és necessari que es vegi. Nosaltres cada avenç tecnològic que hem fet l'hem estirat, o sigui, no l'hem deixat de banda, sinó que l'hem estirat i ens ha servit per expressar moltes coses diferents i per fer coses molt diferents entre elles. Si l'ensenyes, és una altra vegada el mateix, i no és el mateix, no? Perquè és el mitjà, no és el resultat final. I evidentment, la màgia i això que aquest transformisme, aquest truc, són també com estratègies que crec que Joan Bros s'utilitzava molt. Ell potser no aplicava la tecnologia, però el seu cap hi era. Allò es movia encara que no es mogui i tu ja tens la sensació que es mou. Nosaltres aconseguim... De fet, aquesta tecnologia que es queda atrapada en un temps també és una tecnologia que esdevé un fantasma, perquè finalment el fantasma és un esperit atrapat en un moment, no? Que no ha anat més enllà. Pensar com també, d'altra banda, com la tecnologia avui en dia és omnipresent i a nivell d'usuari tothom, fins i tot gent de 80 anys té ja una relació molt propera amb el seu telèfon mòbil, per exemple, i hi ha aquesta ambivalència, aquesta dualitat entre coses que es donen per suposades i coses que serien com molt màgiques, no? I coses que la gent no entén com funcionen. De fet, en una performance que vam fer recentment a la Fundació Tàpies, que es titula Playback, on nosaltres treballàvem amb unes quantes cadires que tenien un sistema o sigui, les cadires en certa manera parlaven i feien so de cadira arrossegant-se d'una manera màgica, sense cables per allà. Però com que hi havia uns micròfons enregistrant la performance, la gent ja automàticament va pensar que nosaltres estàvem enregistrant en directe i les cadires estaven reproduint en directe el que nosaltres estàvem enregistrant. És a dir, la gent havia anat tecnològicament molt més enllà que nosaltres sense saber que el que nosaltres estàvem fent, que era molt més senzill del que ells imaginaven, era molt difícil de fer, tècnicament. I qualsevol persona, com pot ser el teu pare o el teu tiet, ja imagina unes coses tecnològicament com molt complexes quan no saben realment com funciona realment coses que tenen al voltant i que utilitzen, no? Esperen una màgia encara més sofisticada, no? Sí. No, el resultat era el mateix. Treuen conclusions del procés, o sigui, el resultat segurament hauria sigut molt similar amb el que ens proposaven i el que hi havia. Però amb el mateix resultat, el seu procés mental, o ja aquests utilitzen tecnologia, era molt més sofisticat del que en realitat estava passant. Fa anys ens quedàvem tranquils dient això està fet per ordinador o amb ordinador, no? I ara no, i ara la gent que feia aquestes afirmacions és com, no, és que graven en directe i després ho processen i ho tiren. Hi ha una cosa de la tecnologia que crec que és interessant, vull dir que ja s'utilitza molt en totes les arts visuals, les arts escèniques, però a nosaltres també ens agrada molt buscar l'error d'aquesta tecnologia, no? Buscar la poètica el punt sec de l'error i fins i tot també canviar-li el punt d'aplicació. Ja ho fèiem amb els objectes, no? D'un objecte que és una caixa de galetes, doncs pot ser la caixa d'una guitarra elèctrica, però pensar la tecnologia d'una forma no funcional també ens interessa molt i és quan més l'ensenyem, no? Quan podem provocar
quan podem humanitzar-la, no? El fantasma a la màquina, no? Sí. El glitch, no? Aquell error del sistema que no és permanent, però bàsicament et fa veure que la tecnologia no és perfecta, que hi ha marges, no? Que hi ha ombres, hi ha espais morts, això, punts morts en la tecnologia. Heu mencionat una cosa que a mi em sembla fins i tot socioculturalment necessària, i és aquesta concepció de tecnologia com la tecnologia és un medi que està al servei de les idees de les persones, perquè vulgues que no, avui dia jo crec que s'ha imposat una mica aquesta idea que tots som esclaus i esclaves de la tecnologia, i la tecnologia és com els mercats, no? Entitats emancipades que decideixen, subjectes històrics que decideixen què hem de fer nosaltres, que finalment som els últims responsables d'aquestes tecnologies o d'aquests mercats. Fins i tot s'ha imposat tota una sèrie de corrents i de formats en l'art on se suposa que la tecnologia no té ideologia. És a dir, un festival de llum, per exemple, uns festivals de mapping. Jo sé que hi ha excepcions, hi ha artistes que treballen en aquests àmbits, però de regla general sembla una mica com el pati d'esbarjo de congressos com el Mobile World Congress, no? De dir, o l'ICE. De dir, avui en dia tenim pantalles LED transparents, els artistes haurien d'aplicar-ho, fem la tecnologia sense ideologia, no? I és això, sí que queda obsolet molt ràpid, no? No per oposar, però a nosaltres també ens sembla interessant recollir aquestes tecnologies obsoletes, i segurament és més interessant tecnologies que han quedat obsoletes fa una estona. També el que deia la Laia abans, ha fet referència a tecnologies funcionals que han quedat obsoletes i tu les agafes i al punt d'aplicació el gires i l'apliques a una idea que t'interessa, no? O mires aquesta tecnologia, quina idea et dona com a tecnologia obsoleta, no? És interessant perquè, com que han sigut pensades funcionalment, s'ha mirat sempre amb un espai restringit i de vegades només que aquesta... Ha passat, de vegades, que amb tecnologies obsoletes com el llenguatge MIDI, no? Que de sobte gires una mica la mirada i ostres, tot això et dona peu a tot d'artistes o aplicació d'aquesta tecnologia d'una manera que no havia estat pensada. Ara que menciones el tema de la ideologia, una cosa que també m'ha cridat l'atenció és que en els darrers temps sempre hi ha hagut un fons ideològic, evidentment, en el que fèieu, potser més abstracte, si vols, no? Però en els darrers temps, sobretot, potser arrel del treball sobre Rodoreda. La guerra femenina té uns colors, unes olors, una llum i un espai propis. Té paraules pròpies. No hi ha herois ni gestes increïbles. Només hi ha persones que porten a terme una activitat humana que és inhumana. I no pateixen només elles, sinó també la terra, els ocells, els arbres, tot allò que viu a la terra amb nosaltres. La guerra és, abans que res, assassinat. Esteu concretant històricament, us esteu posicionant ideològicament en connexió amb la història d'aquí i ara, per d'una forma, no? Per exemple, penso en la Rodoreda del conflicte amb Ucraïna, penso ara en tot el treball sobre les fosses comunes de la guerra civil. Això hi ha, diguem, una estratègia premeditada o realment és una urgència vital perquè considereu que vivim un moment que necessita aquest tipus de posicionaments tan clars? Et diria que són conflictes greus, importants, que conviuen amb nosaltres i que moltes vegades semblen silenciats, i que l'art aborda d'una manera, en general, molt higiènica. El que nosaltres diem a Flors i Viatges és que la guerra la pateixen les dones i les criatures, i això no és vaig a favor d'Ucraïna o vaig a favor de Rússia o no. Allà el que es diu, i el que ve dir la Rodoreda, i el que diu
l'Svetlana Alexievich, no? És la guerra que fan els homes fins ara, en general, i és Ara la fan posicionar-se, els drons. és una cosa objectiva, no? La guerra la decideixen i la fan els homes i la pateixen, doncs, la resta de la humanitat, no? Les fosses comunes, què ens hem trobat amb això? O sigui, ha sigut un tema silenciat, però en aquestes fosses comunes hi ha des de soldats republicans a civils que van ser assassinats per l'exèrcit republicà en retirada. O sigui, hi ha gent dels dos bàndols. A Flors i viatges hi ha dones russes plorant la mort del pare a la guerra, saps? Hi ha els laments, també hi són. Vull dir que crec que en el que fem, tot i que nosaltres podem tenir una opinió, intentem deixar obert a que la gent tregui les seves pròpies conclusions. No subratllem mai, no diem aquests són els bons i aquests són els dolents. Parlem de la guerra i de com afecta això a la meitat de la població. Una obra de carregament polític. Abans hi ha Sous le violon la plage. És una instal·lació que estem molt contents de com vam arribar a materialitzar aquesta intenció d'intentar demostrar que la col·lectivitat pot destruir un sistema polític no satisfactori sense tenir clar quin és l'objectiu de construcció. I l'altre, que amb la destrucció col·lectiva és una força capaç de generar construcció col·lectiva. La destrucció col·lectiva com a força generadora de construcció. I crec que amb això, amb aquesta instal·lació vam aconseguir com explicar molt bé aquestes dues intencions. De vegades potser ens ha sigut més fàcil des d'instal·lacions més acotades, com són els violons, com són els forats, però és veritat que Flors i viatges està dins de la trilogia i és una instal·lació on hi ha petites instal·lacions a dins. També pensava en que a dins de Dimonis ens va quedar, amb aquesta complexitat, ens va quedar tota la part de l'espiritisme a fora del relat, que va ser com clarivident també trobar tot això. I de vegades amb les instal·lacions grans costa afilar tots els estrats de dramatúrgia, no dramatúrgia, idees parcials, i és com quasi el comissariat d'una exposició on han d'aparèixer tot d'idees diferents. No? Però sí que és veritat el que deia la Laia, no? Que ens agrada com posar una safata davant del públic i que el públic hagi decidit. L'obsessió també és fer-ho, que això crec que ve molt de la Rodoreda, des de la bellesa. Sí. O sigui, a Flors i viatges l'objectiu és no... Jo ara no et posaré aquí que les guerres són dolentes amb imatges de drons, bombes, gent destrossada, sang, fetge, no? La Rodoreda és molt cruel, és molt profunda, és molt obscura i ho fa des de... Té un punt superlluminós. Com? Des d'un punt superlluminós. Sí, des d'un punt molt lluminós i molt de sublimació de la bellesa, no? I llavors nosaltres també, jo crec que portem temps com intentant això, no? Sense ser tan evidents, no? Parlar de coses molt dures. Sí, clar, jo quan em refereixo a un posicionament, no em refereixo a un posicionament maniqueu, no? Sinó que sí que, d'alguna manera, potser no ho he explicat suficientment bé, em refereixo sobretot a una mena de
connectar-se amb la història, amb els noms propis d'alguna manera, no? A Sur le violon la plage, per exemple, clar, hi ha referències molt clares, no? Des del solo per violí del Georges Massiones al maig del 68 o a Bakunin, no? Que deia que s'ha de destruir per poder construir, no? I després entreu amb la trilogia de noms propis, a més amb un pes històric i cultural molt important, no? I ara amb les foses, no? Per tant, hi ha com un connectar Cabo San Roque amb el relat històric d'alguna manera, no per opinar sobre el relat històric, sinó per el relat històric according to Cabo San Roque, per dir-ho d'una manera, no? No sé si m'equivoco, eh? Sí, clar, també amb això que dèiem, no? Que nosaltres intentem com deixar molt espai lliure a l'espectador i totes hi ha moltes d'aquestes referències concretes que a nosaltres ens serveixen de trampolí i que després queden ocultes i que a nosaltres ens serveixen per construir una obra i després no necessitem que estiguin allà presents i que ens plantegem que l'obra ha de funcionar sense una explicació ultra referencial que després la gent, quan hi és, hi ha molta gent que diu és que hauríeu d'estar vosaltres aquí explicant-ho sempre, perquè clar, jo ara això ho veig de manera diferent. Bueno, és que s'ha de poder veure l'obra ha d'aguantar sola i després s'ha de poder veure de maneres infinites, saps? I la nostra no té per què ser la bona, saps? Allò que deia la Susan Sontag, no? Contra la interpretació. Clar, Absolutament. clar, però si a nosaltres una referència ens ha servit per definir aquesta cantonada, doncs ja està, ja ha servit, no cal que tu serveixis, que tu sàpigues que aquesta cantonada és així perquè nosaltres vam estar pensant en els sets d'entrevistes de la televisió americana dels anys 70. No. Nosaltres ens ha servit, fora, saps? I un altre per aquí, pam, un collage. I hi ha gent que aquestes referències les té i doncs fantàstic, però no és millor. I després també, moltes vegades, tenim present que fins i tot no és... O sigui, la instal·lació ha de funcionar amb un nivell 0, que és quasi infantil. Aquesta màgia, quasi recreativa. Que d'alguna manera amb això també lligaríem amb el que parlàvem abans d'aquesta absència d'actors i actrius o de performers, com vulgueu dir-li, no? En el sentit de que desjerarquitzeu la peça escènica, diguem-li peces escèniques, tot i la hibridació òbvia de la vostra feina, i el protagonista són els espectadors i les espectadores, o usuaris i usuàries, que també seria un concepte prou adequat, crec jo, quan parlem sobretot en termes de tecnologia. Sí. No? Cediu el protagonisme, diguem, a qui veu, qui experimenta, i no pas a qui explica. No? Vosaltres us retireu una mica de tot plegat. És una mica aquesta barreja entre el format més teatral, on tu t'asseus i hi ha una comunicació direccional i t'expliquen, fins i tot et subratllen quan has de plorar i quan has de riure, o el format museístic, parlo de nova dramaturgia, evidentment, però hi ha el format museístic que et deixa més espai d'interpretació, no ho sé, però de circulació i de gestió del temps, sí, no? I és aquesta barreja ens va semblar... ens ha semblat com molt interessant, aquesta incomoditat, no? Del públic sap com s'ha de comportar en un espai i com s'ha de comportar en un altre. I per què? No sé què, per què només hi ha aquestes dues formes de comportament, no? I sempre són molt dirigides, encara que sembli que no, no? I llavors és... quan el poses tu allà sense... i el fas protagonista, com tu dius, però sense
sense ser un espectacle teatral participatiu o sense ser una performance en un museu participativa, una visita guiada, saps? En un museu. És fer pensar també, torna a ser això i no t'ho donaré tot mastegat. Pensa, pren posició tu, posiciona't, què t'interessa, què no t'interessa, com et relaciones tu amb l'obra. Clar, en aquest sentit, diguem, hi ha una influència clara de l'art d'instal·lació. En el sentit de, aquí tens un espai, viu-lo i habita'l com et vingui de gust i treu les conclusions que consideris més adequades, no? Clar, a Dimonis és bastant això. A Dimonis hi ha molt això, i a Dimonis també, lligant amb el tema de la possessió, van voler també reprendre una cosa que ens havia passat amb el públic a la Copla Patafísica, que era l'exposició aquella de màquines antològica que vam fer, on nosaltres vam fer una composició musical amb unes màquines que estaven distribuïdes en cercle i el públic estava al mig. Nosaltres havíem fet una composició musical sense pensar en l'espai. Sí, però després quan vam estar allà, on era fosc, s'il·luminaven les coses que anaven sonant, de sobte vam veure que el públic anava cap a la llum. I llavors es van donar... Com les mosques. Sí, com les mosques i els peixos. Però es donaven casos com fantàstics que vam descobrir en què tu composaves una cosa, pam, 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 una resposta, pam, pam. Llavors tenia gent que estava a mig anar cap allà i ja se li havia apagat el lloc de destí i se li encenia al darrere un altre cop. Llavors anaven com caminant perduts i això van voler reprendre-ho amb la idea de possessió. Aconseguir fer gestos a la gent sense que en siguin conscients és una cosa que ens posa bastant, jo crec. I a Dimonis era... Sí, una cosa molt teva, sí. Perdona. I aquesta cosa ja a Dimonis... problemes en donar instruccions a la gent. Sí, és una cosa que no ens acabem de posar d'acord, però aquesta cosa de Dimonis que aconseguíem, no, al final, al principi que sembla tothom molt lliure i tothom molt perdut, i així, al final que aconsegueixes que la gent, tothom aixeca el cap a dalt, sense que tu els hi hagis dit, sense que tu els hagis preparat, sense que els hi posis una targeteta o uns auriculars que diguin, és com una cosa com molt màgica i una sensació quasi de poder. Escolta, i eren una mica els processos de treball i de creació vostre, perquè em fa molta gràcia que en moltes coses no esteu d'acord, no? Aquesta cosa que la Laia, no? Que té aquest rotllo Master of Puppets, diguem, de moure una mica els fils. Tu dius que t'horroritza aquesta idea. El nostre procés, la discrepància és bàsica. O sigui, de fet, nosaltres veníem d'una estructura de 3 en què no vull dir res en contra del tercer elemento, que era en Pepe, que va ser l'últim en marxar, però sí que veient la feina que hem fet després i com treballem, l'estructura de 3 sempre genera un consens, perquè n'hi ha 2 que estan en majoria i un que està en minoria, i sembla que això ja sigui un judici, hi ha un criteri de valor, i no té per què. Després, el consens, com a dir, bueno, ni per ti ni per mi, doncs un territori intermig. I nosaltres, quan ens hem quedat 2... Artísticament no funciona. Quan ens hem quedat 2 és com has de convèncer l'altre. No hi ha consens, no hi ha un punt mig. Ni pietat. No, o sigui, és desgast o desgast. Jo soc bastant de desgast. Com de gota malaia. Puc aparèixer a qualsevol hora. Aprofitant qualsevol... I anar erosionant. Sí. Sí. Però bueno, entendre això també ens ha anat molt bé.
artísticament, També jo crec. tu ho dius, no? Si pensem el mateix, un dels dos sobra. En canvi, a nivell tècnic, som absolutament complementaris. Si la Laia... Si a nivell conceptual estem en el mateix terreny, A nivell compositiu. a nivell compositiu, També? i a nivell tecnològic, la Laia està en electrònica i jo estic en mecànica. Ara que dieu a nivell compositiu, una altra cosa que volia esmentar, i és que, d'alguna manera, mai heu deixat de fer música. És el que abans he comentat, no? Que per nosaltres sempre tot ens ho imaginem o tot ho pensem, encara que no ens n'adonem, com una composició que passa diferents moments, diferents etapes, que potser hi ha un tema o no hi ha un tema, de vegades poden ser fantasies, de vegades és com una sinfonia, de vegades és una cançoneta, de vegades són variacions sobre un mateix tema, no? Però jo crec que la nostra manera de pensar, en general, és molt compositiva, molt d'obra musical. O sigui, finalment el so, sigui musical o concebut musicalment, diguem-ne, no seria la mateixa cosa, no deixa de ser sempre l'esquelet, d'alguna forma de... El so és la nostra forma d'expressió. La composició jo penso que és l'esquelet totalment. I el so és la forma d'expressió, és el llenguatge. O sigui, el so i la seva visualització, la visualització de com es fa aquest so, això sempre ha sigut molt important dins el que nosaltres fem, que això també fa que de vegades t'allunyin una mica dels artistes sonors que no són tan físics, podríem dir, no? En l'aspecte d'ensenyar com es produeix aquest so. Crec que també hi ha una cosa, ara que deies això, que té relació amb la performance i amb la desaparició dels humans, que deies al principi. I és que per nosaltres és molt important així com es produeix el so de cara a l'espectador i fins i tot que com es produeix aquest so et pugui explicar alguna cosa, no? És com... Sí, com la inversa de l'acusmàtica, no? Que és aquesta cosa de no veure d'on surt la font del so, sinó tot el contrari. No? Exacte. Evidenciar d'on sorgeix la ona, no? Per dir-ho d'una forma. I el que diu en Roger, no? Com fer-ho sense humans. Sí, no? I la producció d'aquest so, com t'explica la cosa. Sur le violon la plage és superevident, això, no? A Dimonis també, jo penso. Sí, de com es fa aquest so, t'explica l'obra en si. És l'únic que no és espectral, l'espectre d'àudio, mai millor dit, no és una paradoxa. Clar. És a dir, amagueu allò que es pot veure i allò que no es pot veure ho feu visible, d'alguna manera. Total. El més difícil de... El rizo, no?, que diuen. És el tema de Dimonis, de fet, clar. Hi ha una manifestació física d'un fenomen que no veiem. A mesura que anem xerrant, aneu tornant contínuament a Dimonis, aneu tornant a la Rodoreda, aneu tornant al Brossa, no? Aquesta trilogia, realment, què significa en la vostra trajectòria? Perquè crec que té una rellevància força transcendent. Sí, de fet, abans que res, clar, hi havia gent que deia, i per què no més, o per què s'acaba en trilogia, nosaltres mateixos, no? Per què s'acaba en trilogia? És que no ha sigut una cosa volguda, o sigui, va néixer, el procés un encàrrec, i va néixer d'un encàrrec molt directe, no? De feu alguna cosa sobre Brossa. Nosaltres acabàvem de fer la Copla Patafísica i allà teníem clar que tancàvem un cicle, no? Allà tot el que havíem fet estava al servei d'una expressió musical, no? El seu objectiu final era fer o acompanyar a humans fent música i aquí va ser com un trencament respecte a això.
I ja era què volem explicar i de què volem parlar, no? I aquí hi ha un canvi molt bèstia i tenim clar que desapareixen, que després de fer una instal·lació a Mèxic descobrim que si nosaltres sortim de l'escenari s'estableix una relació molt més complexa, molt més viva i molt més propera al mateix temps de l'espectador respecte al que nosaltres fem. Si no estem nosaltres d'intermediaris i de traductors. I això ho descobrim a Mèxic per casualitat, no? sense ser volgut, i aquí va ser, anem a treballar això, anem a fer una cosa sense humans, sense nosaltres ser-hi, i a veure on arribem. Però amb una estructura temporal d'obra de teatre, per dir-ho. Perquè l'encàrrec venia del Teatre Nacional. Sí, però vull dir que no és una estructura temporal d'una instal·lació. Yeah. És a dir, després ha passat Stifters-Dinge de Heiner Goebbels, però és com aquesta idea de pots aguantar una obra teatral dins d'un entorn teatral on no hi ha humans mediant entre l'espectador i el que passa, que després s'han anat fent coses, no? Però era un repte també realment, això, sí. I crec que va començar amb el Brossa i hem anat mantenint aquesta premissa ja com a part que no entra dins de l'equació, però és com... En Roger ha dit una cosa que es pot aguantar, també era el paper que ocupa aquest espectador dins d'aquest espai, no? Era com generem un espai dins d'un entorn teatral no habitual per l'espectador, on no va guiat, on no té instruccions, no? A veure com es comporta, és capaç d'aguantar-ho i aquesta idea també l'hem volgut anar, no? L'hem treballat en els dos següents. I això, el que va néixer com un encàrrec, després hi havia Verdaguer, que feia molt temps que estava dins del nostre cap d'alguna manera fer alguna cosa amb Verdaguer i amb el llibre de l'Enric. I els exorcismes era un tema també a nivell sonor i a nivell conceptual, no? La possessió era molt llaminer. Amb cada projecte s'obre un àmbit de coneixement que descobreixes. És això també que parlàvem al principi. És aquest buit que s'obre. Totalment. Que deixa de ser i aquest buit que s'obre, no? De sobte entres en paràsits. O sigui, clar, aquesta cosa de les galetes de recerca del Google, o sigui, és demencial, perquè et poses a buscar sobre enzims, o sigui, et comencen a bombardejar aquesta gent sobre tesis doctorals. T'has llegit això? Una tesi doctoral sobre toxoplasmosi, per exemple, no? I això ho relaciones amb la possessió, que també descobreixes l'espiritisme i cada projecte d'aquests t'obre un camp de coneixement nou, de zero, que és com el que t'interessa, no? I aquest repte que plantejàveu arrel de l'experiència de Mèxic i de Brossa és el que us porta a aquest concepte que empreu habitualment, almenys us ho he llegit en alguna entrevista, de teatre expandit? Mira, això dels conceptes és un tema que tenim que ens molesta molt i és que tothom t'ho demana. O sigui, no és ben bé escena híbrida, no és ben bé, no? I qualsevol, i amb qualsevol festival que tinguis moltes afinitats, però l'he de subtitular, no? I era... L'he de categoritzar, no? Sí, i era com ho fem, i llavors va ser... Després, això es va donar molt després de llegir molt sobre tesis, sobre Brossa, i Brossa també estava molt interessat en la pintura expandida i en Fontana i tot això, i era, això d'arribar als marges o sobrepassar els límits, no? I era com en podem dir, i era una terminologia com que potser si l'havíem d'encabir, o sigui, perquè no volen que els hi facis ni una explicació de 2 frases, saps? Sobre el que fas és, no, jo vull posar
no em va fer Joan Brossa, què? El que Sota sigui, què? format. Sí, format, no? I en un lloc teatral instal·lació no els funcionava. O això et passa, ho ensenyes a algú i diu, ui, això no s'ho llegirà. Un programador, si veu instal·lació, ja no llegirà darrere, perquè no entén que no és una instal·lació típica i tòpica d'art contemporani, no? I al revés. I llavors, aquestes etiquetes les anem canviant, Depèn de qui... Teatre instal·latiu, instal·lació teatral... Les anem canviant. De fet, vaig llegir em sembla que una declaració vostra em va agradar molt, que parlàveu de no em va fer Joan Brossa, ho deia el crític, no ho recordo, i deia, és a dir, ens va fer Cabo San Roque. Això dèiem nosaltres. Suposo que aquesta seria l'ambició, no, final, de no haver de categoritzar ni de descriure el que feu, és a dir, que el públic ja sabés ja no el que es trobaria, sinó el que no es trobaria, bàsicament, donat aquests canvis que aneu fent, no?, d'alguna manera. Roser i Laia, moltes gràcies. Ha estat un plaer xerrar amb vosaltres. Igualment. I endavant amb la cultura, que diuen. Sí.